Bé, doncs vaig començar a llegir, per això ho tenia la mà indonís, vaig començar a llegir el Premi Infantil, Tirant-lo-là, va ser per a la Falla Santiago Rossinyol, està així, la Falla de Camajor Infantil, Tia Hernández Lardies, i bé, la falla se titulava Signes, anava dels signes del zodiac xinenc. I jo parlava de cada dels animals que componen aquest horòscop, però clar, si tenia que parlar de 12, això seria interminable, doncs el que vaig fer va ser agrupar-los i contar una història de cada un, de cada dos, de cada tres, junts, d'acord? Jo vaig a contar la història del cavall i el porc, i diu així: així anem a ser testics de lo que són els amics. Per veure com són el porc i el cavall, vos conte una escena, un fet en detall, un cas que és verídic, però molt antic, que explica i nos conta lo que és un amic. Tocant el matí, lluint un bon dia, estava el cavall en la praderia, i allà per la senda que puja a l'estable, un porc aguaitava encara amigable. Bon dia, corset, xillar el gorrinet, sense que el cavall perguera mosset. Sabràs per ací si n'hi ha alguna llar on puga guardar-me sense molestar. Supon que en l'estable te puc fer un lloc, digué aquell rossí, pensant-se molt poc. El porc mira a terra, dient no en la testa, l'olor que jo faig segur te molesta. No cregues, gorrí, pues tinc el coll alt, i a mi les olors no em posen malalt. De nou el porquer mogué el cap en traça. No soc molt manyós, ni àgil soc massa. Això poc importa, va dir el corset. Sol parlar d'allò que sí que saps fer. El porc caminà, mirant al rossí, i carraspejant va dir a la fi: pues jo sé escoltar, tant gojos com penes, i sé contar xistes i històries amenes. Aguante les bromes, en calma i humor, i puc acostar-me donant-te calor. El nostre quadruple, oint tot allò, obrí el seu estable aquell cor tan bo. I així aquí naix, cavall és bon xic, i qui és del porquer serà bon amic.